5a marxa de torxes en commemoració de la Diada de l'11 de setembre. Homenatge a Lluís Maria Xirinacs. Dilluns 10 de setembre, a 2:15 de la nit, a la plaça de la Vila de Vilafranca del Penedès. No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. La marxa s'iniciarà amb l'actuació dels abanderats i dolçainers de Tortosa. Ara Nació, ara Vegueria Penedès. Organitza Comissió 11 de setembre del Penedès. No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. De la història i avançant a pas valent. Travessant la llarga nit hem fet de cels, mars i muntanyes vells escenaris d'un nou crit. Viure sempre corrents, avançant amb la gent, rellevant contra el vent, transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents, avançant amb la gent, rellevant contra el vent, transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Cintos de casa que la festa avui, el dolços de nata i coques de brull, aliment de fustes i embranquil un bus, perquè Carles d'Àustria ha jurat els furs. Rameu de Murta, places i carrers, faves viu de violes, xavals i xiquets, aclariu la gola, fem-nos la vell, que no hi ha qui pare el pas dels maulers.
Filareta, pegue un saxó, els peixos a l'aigua i els amos al cor. I si no l'empara...